A l'escola t'ensenyen que un error de càlcul pot adoptar moltes formes i colors, com un feix de globus enlairant-se en un parc d'atraccions. I tu t'ho creus, perquè encara no tens ús de raó ni refuses l'obediència. I després de matemàtiques tornes a casa pensant que un error de càlcul és una roba punxada, un tren a deshora, un penal fallat a l'hora del pati. Santa innocència. L'adolescència no compta, perquè si bé ja pots pensar per tu mateix, l'única cosa en què penses són els pits de les noies. I no t'adones que una retirada de mans no és un error de càlcul, ans una forma educada de dir que no. I tot et sembla poc, i en vols més, i la vida s'accelera fins a descarrilar-se. I res no pot calmar-te aquesta set. Quan en fas 18, tot d'una i sense saber per què, comences a adquirir deures amb tothom menys amb tu mateix. La família, la nòvia i els amics, no necessàriament perquè torna. La carrera i les classes d'anglès, el vodka, el sexe urgent i la nit que mai s'acaba ni tan sols quan són les 7 i surt el sol. Tant és així que no tens temps ni esma de parar atenció al que passa al teu voltant. I quan la mare et diu... Fill, no t'amoïnis, estic bé. No sé per què plor. Tu te la creus perquè la mare és la mare i sempre te l'has creguda, i perquè en tens 18 i no és hora de pensar en refututs errors de càlcul. Simplement dir que va ser una sorpresa, acostumat a llegir-lo a Ruta 66 parlant bàsicament de soft rock i rock així lluminós de Los Angeles, rebre un text així més colpidor i més dur. A mi em va agradar molt, personalment el trobo molt fort, amb molta potència, i quan em va dir si el podíem treure junts, per mi va ser un motiu d'orgull i crec que estic molt content que entri a la petita família que soc. Si m'he decidit per una poesia, com a tomba de paraules, poc poètica, o com deia el prologuista, una poesia que s'entén, és en primer lloc perquè és la poesia que m'agrada, la poesia amb la qual em sento identificat, i en segon, perquè és la poesia que té més possibilitats, crec, d'arribar a aquelles persones poc avesades a llegir poesia, que quan topen amb un llibre de poesia, el més habitual és que no passin de la primera pàgina.